Si d'alguna cosa pot presumir Catalunya, és de conèixer, gairebé amb exactitud, el moment en què va néixer com a nació independent. Per Catalunya han passat infinitat de pobles i cadascun d'ells ha deixat la seva petja cultural. Aquesta suma d'herències ens ha anat conferint el nostre caràcter com a societat. El que som avui és producte del nostre passat, però hi va haver un moment clau, al maig del 988. Carlemany, rei dels francs des de l'any 768 i emperador d'Occident des del 800, estava fins al capdamunt de les incursions dels musulmans en territori francès, provinents de la península ibèrica. Així, va decidir establir una franja militaritzada que protegís França i que anava des dels Pirineus fins al riu Llobregat. És el que coneixem com a marca hispànica, tot i que en cap moment ni Carlemany ni els seus hereus van fer servir aquesta denominació per designar cap unitat territorial. La qüestió és que aquest territori, el que avui seria més o menys la Catalunya Vella, es va dividir organitzativament en comtats: Barcelona, Girona, Pallars, Ribagorça, Urgell, Cerdanya, Empúries, Osona i Rosselló. Els comtes, d'origen francès, passaven comptes amb Carlemany i, més tard, amb els successors de l'emperador. La qüestió, però, és que des de Guifré, al segle IX, els comtats passen de pares a fills, amb Barcelona aglutinant la resta de comtats. Amb el temps, l'arrelament a la terra va acabar sent més important que la dependència de l'imperi. França cada cop quedava més lluny i els comtes catalans perdien les arrels franceses. Cap a finals del segle X, el comte Borrell II, molt ben relacionat amb el califat de Còrdova, la qual cosa va fer que es distanciés dels francs, s'ensuma que el Mansur no és un amic de qui poder-se refiar, i l'encerta. El Mansur passa com un huracà per Barcelona l'any 985, destruint i saquejant la ciutat, mentre el comte català demana auxili al penúltim rei carolingi, Lotari, a canvi de renovar ipso facto el vassallatge. Borrell encara ara espera que li arribi l'ajuda, i és que prou feina tenien els francs amb les seves lluites dinàstiques i guerres internes. Els francs van estrenar rei 2 anys més tard, Hug Capet. Al nou monarca no se li va acudir fer res millor que demanar ara a ell la renovació del contracte de vassallatge al comte català. En nom del rei Hug al comte Borrell, si voleu, doncs, conservar la fidelitat tan sovint oferta pels vostres enviats a nos i els nostres predecessors, a fi que no ens vegem privats en arribar al vostre país de l'esperança de la vostra ajuda, al moment en què sabreu que el nostre exèrcit ha acampat a Aquitània, us presentareu a nosaltres amb poca gent per confirmar-nos la fidelitat promesa. Si preferiu obrar d'aquesta manera i obeir més aviat a nosaltres que als musulmans, envieu-nos abans de Pasqua uns legats que ens assegurin la vostra fidelitat. Així deia la carta d'Hug Capet al comte Borrell l'any 988. Certament, el franc no va rebre cap resposta del comte Borrell i els comtats catalans així es desvinculaven de l'imperi. Val a dir que Hug Capet va entendre bastant de bon grat que els catalans ja no tenien res a veure amb els francs i que tenien el dret legítim a ser el que ells volguessin ser. Sigui com sigui, amb aquest gest, o no gest per la manca de resposta, al maig del 988, Catalunya esdevenia un nou territori independent.